Hola i benvinguts i benvingudes altre cop de nou. Per qui no em conegui, jo sóc en Capital Luci, i com en el passat vídeo pujat, avui torno altre cop amb un top. Aquesta vegada fa referència als antagonistes que m'agradaria que fessin acte de presència de nou, i com es dona per entès, serà un top amb una visió més personal. Abans de començar, cal anomenar que els antagonistes que anomenaré són dolents que han fet aparició abans del time skip, així que oblideu-vos directament d'en Doflamingo. Un cop dit això, deixem la xatxera a un costat i comencem! En setena posició ens la guarda un pirata que a simple vista no dona impressió de ser un gran adversari al ser tan prim i poca cosa. Ell és la mà dreta del pirata Don Krieg, conegut com Home Dimoni o Jin. És un lluitador molt complet al ser capaç d'utilitzar tant armes de foc com de manuals, però la seva especialitat són les tonfes, dos boles amb la dimensió de 2 bales de canó, penjant a l'extrem d'una barra de ferro. També vull remarcar la seva gran agilitat i rapidesa, fent-lo més capaç si d'armes no utilitza. Aquest personatge m'agradaria molt veure'l de nou en solitari, amb un creixement exponencial de les seves característiques i capacitats, apareixent en una escena espinosa per part dels Mugiwaras. En sisena posició tenim un personatge que se'ns va mostrar a l'inici de la sèrie. Ell era un pirata calculador, estratega, convertint-se en el segon més gest de l'East Blue, capità de la tripulació dels Gats Negres, l'infame Kuro. En aquells moments no era molt ambiciós, però no hi havia pla que li fallés. Era posseïdor d'una gran habilitat, que el permetia recórrer 100 km en 4 i 5 segons. No oblidem pas l'arma que utilitzava, un guant negre amb unes cotxilles llargues i ben afilades en els seus extrems. Amb tota aquesta informació recol·lectada i exposada i sabent com les capacitats i poders han crescut en One Piece, m'agradaria veure com aquest personatge adopta una forma de gat ferotge al no poder ser vist a ull nu, a la vegada que recobreix els seus ganivets amb haki d'armadura, acabant amb pirates de renom i convertint-lo a nou en un pirata temut per la marina. En cinquena posició li adjudico a un dels meus personatges preferits i amb més potencial de One Piece. Ell és conegut per ser un rèptil sense escrúpols, usuari de la Suna Suna no Mi, en Crocodile. És qualificat en aquesta posició no per la seva fruita, sinó perquè hem pogut presenciar més d'ell que d'altres personatges. Va ser protagonista en l'arc d'Arabasta i també va ser partícip en Impel Down i Marineford. Actualment campa per al Nou Món amb el seu company d'as. Es pot dir que és improbable veure un altre enfrontament entre els dos capitans per la diferència actual de poder, però aquests dos violents pirates Baroque segur que els podrem tornar a gaudir en un altre succés, brindant ajut de nou als barrets de palla o entrebancs. També vull recordar que per part de Crocodile ens falta informació, on més endavant podrem saber el gran misteri que guarden ell i Ivankov. En quarta posició tenim el dominador de les ombres, l'ex-Chichibukai Gecko Moria, ja que per haver arribat en aquesta posició cal reconèixer el com és degut, ja que molts de nosaltres, i jo també m'incloc, hem sigut poc justos a l'infravalorar-lo tan poc, sent la seva fruita una de les fruites amb més potencial vist, podent obtenir una varietat de qualitats, com per exemple, un creixement de cos i força, independència en la seva aura convertint-la en doble de si mateix i les seves capacitats, una llança d'ombres, un exèrcit immemorable de zombis obtenint cada un d'ells les habilitats del propietari de l'ombra, caixes d'ombra, deixant a l'adversari totalment atrapat, i podria seguir així fins a dir totes les seves avantatges. Al final d'aquest individu va ser molt misteriós, ja que se'ns va fer entendre que havia mort en mans del seu company de combat, Don Quijote Doflamingo. Però després de tants anys amagat en el Nou Món el tornarem a veure havent obtingut un creixement de poder, buscant venjança en Luffy. En tercera posició tenim l'antagonista que fins ara havia ficat les coses més crues al nostre protagonista, però que actualment ha sigut batut per un dels fills de la Yonkou Big Mom. Ell és el membre de l'organització del CP0, conegut com a Rob Lucci, un personatge experimentat en l'art del Rokushiki. En el passat vídeo vaig anomenar aquesta modalitat en un top d'arts marcials, on us deixaré aquí dalt a la dreta el link per si li voleu fer un cop d'ull. Cal recordar que aquest antagonista va fer aparició en la cinta de One Piece Film Gold. Tots ens vam quedar amb ganes de veure més, però es pot dir que el seu poder ha fet un creixement exponencial amb el simple fet de ser totalment conscient i capaç d'encarar el segon al comandament de l'Armada Revolucionària, igual que va ser capaç l'almirall Fujitora. Amb això podem aclarir que el seu potencial està al d'un almirall o superior. No oblidem que no sabem pas la limitació del poder del Rokushiki, però com en el cas del Haki segur que desconeixem gran part de la seva capacitat. En segona posició tenim el que hauria de ser un constituent de les grans forces, ja que la seva capacitat li dona fruit suficient per representar-ho. Ell és l'Eminem de One Piece i dit d'una millor manera, l'Enel. D'aquest personatge en sabem ben poc, des que els pirates del barret de palla el van derrotar a l'illa al cel. Però tal com va anomenar Oda en una de les seves entrevistes és que els personatges que surten a les portades, conegut com a mini-historietes, són personatges que no deixen de tenir rellevància en el manga, ja que en un moment o altre faran altre cop aparició. D'Enel no n'espero gaire cosa més, sincerament.
al saber que al nostre protagonista no li afecta la seva fruita. Però no descarto que sent un pirata del seu calibre acabi unint forces amb algun altre pirata en busca de venjança sobre ells, o amb un gran objectiu a realitzar, com en el cas de Bellamy amb la família Don Quijote. I finalment, en primera posició i a molts us sorprendrà, i és el que espero, és el capità de la banda més fastera, conegut com a Baggy el Pallasso. Ei, que no decaiguin els ànims i preneu molta atenció. Aquest personatge se'ns va presentar a l'inici de tot, sent un pirata reconegut però mediocre. En el curs de la sèrie ha sigut partícip i anomenat en diverses ocasions, deixant-nos informació molt valuosa, com en el cas de ser íntim company de Shanks, constituent de la banda rei pirata Goldie Roger, Shichibukai i també comerciant del submón en el tràfic d'armes. Per Oda, aquest personatge és el seu preferit i coneixent el nostre mangaka li proporcionarà un creixement molt notable, convertint-se en un pirata amb grans tècniques i qualitats, juntament amb el seu gran coneixement dels grans secrets. Així que la gran guerra que hi haurà amb les dues grans entitats, pirates i govern mundial, utilitzarà part de les seves influències per demostrar el seu gran poder, obtenint un gran paper i sorprenent-nos del que desconeixíem fins ara respecte al seu potencial. I fins aquí el top d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!